Buffett. En Warren Buffett té un capital de 62.000 milions de dòlars. L'home més ric del món, més que en Bill Gates, més que tothom. 62.000 milions de dòlars. Es dedica, entre altres, a aquesta activitat. I ara fa 15 dies, perdó, entre parèntesis, 62.000 milions de dòlars és la renda del 10% dels africans. Si hi ha 500 milions de persones, el 10% són 50 milions. Doncs la mateixa renda de 50 milions d'africans té com a capital el senyor Warren Buffett, que es dedica a acumular-lo, a especular en cereals. L'altre dia el senyor Warren Buffett va tenir un gest de generositat i dels seus 62.000 milions en va cedir graciosament i gratuïtament 4.000. La seva fortuna es va reduir de 62 a 58, segons va dir, per ajudar a la banca americana que es trobava en dificultats. L'endemà els diaris deien el senyor Warren Buffett és un benefactor de la humanitat. El senyor Warren Buffett era un impresentable i s'ha acabat. I mentre diguem que és un benefactor de la humanitat d'aquesta manera, no farem res de res. Però asseguro una cosa, si demà al matí el senyor Warren Buffett aterrés a Barajas, al migdia en Zapatero el convidaria a dinar, a mitja tarda en Rajoy el convidaria a berenar, si no estava massa ocupat amb els telèfons, i al vespre el rei el convidaria a sopar. Mentre l'ètica funcioni d'aquesta manera, mentre les grans autoritats es conxoixin amb aquests que són més rics del món, no farem res de res. Si volem sortir de la crisi, el que hem de fer, sobretot, és canviar els valors. Si no canviem els valors, anirem molt malament. I l'últim element que ens fa pensar que la crisi alimentària no s'aturarà és un que també té nom, i aquest nom s'ha fet molt famós, i es diu biocombustible. Ara ens hem donat compte que de petroli cada vegada en tindrem menys. Diuen els experts que just a l'any 2005 i 2006 vàrem travessar allò que se'n diu el pic del petroli. Des del segle XIX fins al 2005, cada vegada teníem més petroli de la Terra. Però com que es va esgotant, com que es va encarint, com que cada vegada és a major profunditat, els experts diuen sí, en tindrem 60, en tindrem 70 anys més. Però des d'ara fins als 70 anys que venen, cada vegada menys. De manera que aquest moment el teníem el 2005, 2006 potser, moment en què es va travessar el pic del petroli. Tindrem menys petroli? Sí, però resulta que volem seguir anant en cotxe. I com que volem seguir anant en cotxe, aleshores volem trobar alternatives. I des de fa temps aquesta alternativa es diu biocombustible. No tots els biocombustibles són dolents, no. Que tinc un amic que s'hi dedica, no a produir-ne, sinó a estudiar-los, i m'ha dit que hi ha biocombustibles que tenen de coses estranyes, de no sé quin girassol, de no sé quines algues marines, de no sé què més. Bé, doncs si el biocombustible ve de les algues marines i del girassol, benvingut sigui el combustible. Però una part molt important del combustible no ve d'això, ve del blat de moro. I en aquest cas sí que és greu, perquè si retirem blat de moro a la circulació, estem augmentant la fam de la gent. Si no, que els hi preguntin als mexicans, els indígenes mexicans, que tenen com a aliment principal aquella famosa tortillita de maíz, i la tortillita de maíz a l'últim any ha doblat el preu. Per una gent pobra, que el seu material bàsic d'alimentació dobli el preu en un any, els hi passa un terrabastall fumut. Per què? Perquè hi ha menys blat de moro a Mèxic? No, hi ha el de sempre. Però una part molt important, el dediquem a fer alcohol pels cotxes i no a fer menjar per les persones.